més emblemàtiques de Benicarló i, per supost, festa d'interès turístic, provincial i... treballarem perquè sigui d'autonòmic i internacional. L'embolicada és un esdeveniment a Benicarló, com jo sempre dic, perquè el dia de l'embolicada, doncs, aquí participa moltíssima gent ajudant aquestes coques que ja estan cuites i fetes, que pues, s'emboliquen per a tirar-les des dels carros i que en un dels actes pues, hi ha el dia 17 i el dia 18, en els actes més importants de la festa de Sant Antoni. Jo simplement agraïm-vos la invitació, he vingut a col·laborar, m'he portat el davantal, aquí va sentar-me a Mònica Coques i la veritat és que torno a reiterar la felicitació i les gràcies a tots els membres de la confraria, a la dama, als homenatjats i als majorals i majorals a tota la gent que col·labora. Moltíssimes gràcies. Ara que donarem el mosso a que mos passa la evolució de les coques. Bona tarda a totes i a tots. Anem a fer la benedicció perquè ens aprofiten perquè ens comencen aquest any per visitar-nos a mi i vinguin carregant de totes les il·lusions i projectes que portem a terra. Que Sant Antoni, que la seva protecció us acompanya. Senyor Déu nostre, Creador de l'univers, que no deixeu mai donar-nos la bondat dels fruits, de la rosada del cel i de la fertilitat de la terra. Donem gràcies a la vostra bondadosa majestat pels fruits que sempre us oferim. I feu que aquestes pàsques que anem a beneir i serveixin per donar-vos gràcies, compartint amb els més pobres i dar-vos lloança per tots els vostres dons, per intercessió de Sant Antoni Abat. Per Crist, Senyor nostre, ara la dama m'ho dirà unes paraules. En la cofradía de Sant Antoni, un día muy especial para la cofradía y tenemos a Suni López. Suni es la responsable, la que nos porte siempre el tema de comunicaciones y papeles. Yo creo que es una de las responsables, que no se ve a la vista, pero que más trabaja también de eso. Suni. Bona tarda. Bueno, la veritat és que jo estic darrere perquè la cofraria ja fa uns anys que confia en mi pel tema de la comunicació, de poder-vos adreçar tot el que són comunicacions de premsa, notes de premsa, fotos, el que és també el seguiment de les xarxes socials de la cofraria. Se treballa juntament a la cofraria i jo els tiro una maneta i estic encantada. I avui, Juanjo, no podia faltar també en l'embolicar. Estem recient aterratge de dir-te del cap d'any, perquè hem estat fora, però avui no podíem faltar en esta tarda per fer la gran embolicada de les coques de Sant Antoni.
Jo crec que se fan feixes d'aixina perquè aixina la gent no el menja, perquè com estan tan farts de Nadal, ara la gent no s'ha vingut encara les coques. Però bueno, ja veiem que no, ha sigut a obrir la porta i s'ha omplit en seguida el local. Això és un èxit, com sempre, tot el que fa la Sant Antoni. La veritat és que jo també he arribat per aparcar el cotxe i la xiqueta m'ha dit què passa, tota la gent fora a la porta esperant. La gent jo crec que està esperant este dia i que cada vegada més vol col·laborar i està al costat de la confraria aportant el que pot. Les coques, com sabeu, les fa la confraria, en este cas en el Fort del Bisquirí. Són, Juanjo, 150.000 coques les que es reparteixen en la festa. I repetis-lo, avui, repetis-lo. 150.000 coques, que es diu, la veritat, molt, molt de pressa, però són moltíssimes coques, és un treball. I a més, una anècdota, enguany s'ha fet un rècord, normalment se fa en dos dies, el que és la forna grossa. Dos dies durant les festes de Nadal. Enguany estava previst, si no m'equivoco, el dia 26 i el dia 28 de desembre. I Juanjo, enguany ho van fer tot en un dia. El dia 26 van acabar esgotadets, però van fer totes les coques. Bueno, pues enhorabuena, a disfrutar d'això. I gràcies, ben, el que ens toca a nosaltres, la comunicació, perquè sabem que estan tu detrás. No ens falta informació i al dia la tenim sempre. Gràcies, Soni. Moltíssimes gràcies i anem a embolicar. Adelante, vinga. El president de Sant Antoni. La cofradía de Sant Antoni. Buenas tardes. Buenas tardes, president. Content de lo que estem fent aquí, no? Pues sí, la veritat és que avui content de la gran participació de gent que mos ha vingut i això, i content perquè ja s'arrima la festa, ja sóc cada dia que de menys. En passar Nadal, tots sabem ja que ve Sant Antoni i ja preparatius per Sant Antoni, heu passat la fira, sí, ja... que va ser també un èxit i damunt ha sigut cada dia, cada any més gent. I ara ja emprenem ja la festa, el que és la típica festa. O sigui, ara la veritat és que ja l'altre dia vam fer les coques, ara fem el dia a l'embolicar, després el dissabte que ve fem el dimoni i després ja la festa. Ja vull dir que ara en 15 dies ja passa tot molt a pressa. Ara estem parlant en Suni la quantitat de coques que heu fet, una barbaritat. Moltes, n'han fet sobre unes 130.000. S'acabaran totes, segur. Sí, sí, a més totes són per donar i pel poble. Des de luego que sí, i a més l'èxit que n'hi ha, que la participació del poble, que vull dir que quan obri les portes s'ompli el local, això ho han de fer un dia en diumenge perquè vinguin els homes. La veritat és que sí, la veritat és que molta participació, tenim el local ple i molt contents. Bé, que és una faena que això d'embolicar és entretengudet i costa. Sí, home, la veritat és que costa, claro, si no fora per tota la gent que ens ve a col·laborar, la veritat és que nosaltres ja no podríem quasi fer-lo. Bueno, pues d'èxit i que aguanti el temps conforme estem, així no sabem que les festes seran bones. Sant Antoni se lluirà. Pues sí, això esperem, que se lluïsca, que no mos ploga, que tinguéssim bons dies. I això que faig una mica de fred. Que sí, una mica de fred, si no, fred és lo típic. Ara, mossèn Carlos, el conciliari de la cofradia Sant Antoni, pàrroco de Sant Bartomeu, i el segon any que porta ja en la cofradia. Així és, perquè normalment el conciliari sempre era el vicari, no? Però mossèn Joan el van canviar a la cava i ara, pues mira, me toca a mi fer de rector i ven de conciliari com a rector i bé, molt a gust. Però bueno, jo crec que mossèn Joan vindrà una altra vegada per aquí perquè un camí és de la festa. Vostè mateixa, si ara se n'anarà mossèn Carlos fora, segur que la festa tornaria a Sant Antoni. Sí, la veritat és que ha sigut una experiència molt bonica com a conciliari perquè la vius des de dins, perquè tot, no? En els matrimonis, no?, que formen la confradia, en els seus fills, tota la tasca que fan, tota la tarea, que és important, la veritat, no? El que passa que no es veu, però hi ha una germanor i una família, diríem, de Sant Antoni, que és molt agradable i molt bonic compartir això en ells, no?, el dia a dia. A més, valors de la família, de religiosos, pues, estan en tots els costats. I en Sant Antoni pues, sempre ha sigut família del poble, llauradors, que han estat més vinculats una miqueta en el que és Benicarló. És veritat, no? Jo, mirant una mica, aquests anys de la festa, va començar, com molt bé dius tu, en les famílies de llauradores, i a poc, això, en veritat, ho ha anat extenent i participant en tota la gent del poble que vol entrar. I certament és un dia, el Sant Antoni, un dia de família, un dia de germanament, un dia d'amics, no?, d'amistat, que crec que són uns valors molt importants per a la nostra societat. A vegades tan anònima i tan despersonalitzada, això, la veritat, és que dona sentit, no?, a tot el que fem i som, és veritat. I la cofradia només diu, anem a embolicar coques, doncs pues, a omplir locals i la gent acudir, ja que veure
que una cofradía de Benicarló, bueno, es de las más antiguas que han al poble y de las más afianzadas, pero cuando digo adelante, tengo al poble respaldado enseguida. Es verdad, no siempre ha habido muchísima colaboración, ¿no? Porque, bueno, veo en que ya feina y la gente nuestra aquí a Benicarló, la verdad es que pues son compromisos y nos agrada, ¿no?, colaborar y ayudar para que todo vaya adelante, así es. Además, las dones porten al altar de San Antoni de maravilla, ¿eh? Sí, exacte, sí, sí. Ets tu sempre col... tenen limpio, eh? Sempre, exacte. Jo puc donar fe de que l'altar de Sant Antoni és un, no?, dels que tots els mesos cuiden, fiquen flors, està tot net, fins la devoció, és una... s'ha de mantindre. I una manera de mantindre-ho és el tindre cuidado, no?, el tindre cura en esta, pues, de l'altar tan bonic que tenim, així és. Bueno, o sea, mossèn Carlos està detrás de la festa, està ajudant en el que pot, avui a embolicar coques, i d'aquí un ratet el veurem tot blanc, una mica. Però bueno, però és igual, és la festa i la veritat és que se fa a gust i és bonic, eh? Aquí a col·laborar com un mes i fent pinya, fent família de Sant Antoni. Moltes gràcies, bueno, per aquesta oportunitat de poder compartir amb altres aquesta alegria. Bueno, mos encaro, rector de l'Ajuntament de lo que és Sant Bartomeu, i bueno, i conciliari de la festa de Sant Antoni de la Cofradia. Moltes gràcies, mossèn Carlos, i ens anirem veient durant els dies de festa. A vosaltres, i gràcies per la vostra presència, que ens ajudeu també, pues, a que es faci propaganda, no?, de tota la festa, que és bonic, que és una referència. I a Imma és la dama de Sant Antoni, guapíssima, com sempre, i aquí està treballant. Per haver de buscar d'ella, ahir al mig en les coques, avui. Sí, estem ajudant, bueno, oferint a tota la gent que ha vingut un caferet, una pasteta o algo. I vull convidar tot el món a que, si aquest any no ha pogut vindre o no ho sabia, que l'any que ve sobre aquestes fetges és l'embolica i que podem vindre i participar. Bueno, perquè vegi la gent, o sigui, que està obert a tot el món, la gent que vulgui vindre a ajudar, aquí té un lloquet. Les coques les vau fer aquesta setmana, em sembla? Les vam fer el dia 26. Dia 26. El dia 26, després el dia de Nadalet, va. Muy bien, i avui pues, ja toca l'embolicar, sí, i després ja guardar-les ja per Sant Antoni, per la festa. I es comença a repartir, perquè esteu repartint sempre. Sí, n'en tenim que portar a les guarderies, als col·les, als organismes, a diferents llocs que participen en nosaltres, tenim que anar repartint. Com ho estàs passant, aquesta festa? Molt bé, estic disfrutant moltíssim. I el que veiem també és allà ta mare, que també està disfrutant, eh? Per allò, sí, ma mare, les amigues, estan tots per ahí. O sigui, és una festa que implica tot el món, eh? Hi ha que veure que tota la gent està implicada en la, sí, festa i col·laborar en ella, eh? Grans, menuts, hi ha gent de totes les edats. Bé, havien deixat a ta abuela, que també està ahí. Sí, ma abuela també. Estan les dues abueles ahí. Les dues abueles ahí. Bueno, tu ja esperes a Sant Antoni, eh? Esperes a la festa? Ja espero la festa. Ja se nota que està així. Home, la musiqueta, des de luego, que anima, eh? La musiqueta, sí, és, sí, de Sant Antoni, és típica i... N'hi ha ganes de que plegui ja, que de poquet. Bueno, pues a disfrutar de la festa, Imma, a passar-te-ho bé i bueno, i no res més. Ja ho ha dit Imma, a tota la gent, està invitada a vindre a veure i a participar de la festa de Sant Antoni, que són festes que participen tot el món. Sí, sí, sí. Moltes gràcies, Imma. Moltes gràcies.